Qué guapa, nena. Al llarg dels anys hem viscut moltes experiències, amors, desamors, alegria, plors, dubtes, pors, però per sort sempre ens hem recolzat l'un amb l'altre. Perquè quan algú fa la reflexió d'aquest o aquesta és l'home o la dona de la meva vida, significa que haurà de procurar esforçar-se i cuidar l'altre, per tal que no només sigui l'home o la dona de la seva vida, sinó també la persona de cada segon i cada minut. Aquell o aquella amb qui aconsegueixi que cada moment sigui especial i compti. I d'aquesta manera, cada instant que formi part del vostre present esdevindrà futur. Un futur que al llarg dels anys serà la vostra història. He sortit a saludar la gent i ja està. Que guapa que estàs, mira. Assaboreix cada instant d'aquest dia. Avui hi som tots els que t'estimem. Assaboreix cada instant de la vida, amb alegria i pas ferm. Així, en un futur llunyà, podràs mirar enrere i recordar aquest dia. Veuràs una família al teu costat, una família que sempre t'estima. Thank you.